Manolo La Torre 2024. Molt bona nit a tots. Has vist com es nota que enguany no serà any electoral? Per què dius això? Has vist els convidats? Veus a l'alcalde de Madrid? Has vist a Galiana o a Pilar Bernabéu? Ja, però sí que està Santi Ballester. Sí, ell s'hi ha vingut. Santi, bona nit, perdona. Mira si es nota que no és any electoral, que hem de presentar les filles del president. Fa 3 anys han presentat Carlos Galiana, Pilar Bernabé, Josep Lluís Marín i enguany Falleres de Borruís Ocos. Que t'atens raó. Però jo estic encantada de presentar els Premis Manolo La Torre. És tot un privilegi. Sí, jo també. Però ja ens demanaran els polítics presentar els Manolo La Torre quan siga any electoral. Però també hi ha molta gent coneguda. Mira, si tenim influencers. Hola, Maria Estela, com estàs? A veure, algun dels polítics podem portar-li el micro a Maria Estela o estareu 4 anys més sense fer res? Què tal, Maria Estela, com estàs? Molt bé. El nostre president, què ofereix? Molt bé en la presentació del cartell de Falles 2024. Un rotllo presentadora amb micro de diadema. Així no té micro, després parlaràs. Millor parlé jo, que a vegades un poc de protagonisme a la cort no està malament. Ja sabia jo que ara després us conteu les batalles, però ara anem als premis. Com tots sabeu, Manolo La Torre va ser cap de personal de Heineken. I què menys que començar l'acte amb una cervesa en la mà. Una cervesa Àguila Dorada, de Heineken, patrocinador principal d'aquest acte. Comencem, doncs. Un acte que la falla Borruís Ocos s'estima i totes les persones de la comissió s'impliquen perquè siga un èxit i que tots i totes estigueu com a casa. També podem fer-ho gràcies als nostres patrocinadors que, junt amb Heineken, ens ajuden. La indumentària Espolín Amparo Gómez, Bodega Sarrae, Artesanías Jove i la impremta Dissenyarte. I a més, enguany s'incorporen Caixa Popular i G-Aigua. Moltíssimes gràcies. Sabeu que els Premis La Torre coneixen la trajectòria fallera i la contribució a la cultura fallera. Són dos premis que van agafant prestigi, edició rere edició, amb l'elenc de premiats i inclús amb la composició del jurat. Una relació de premiats que va començar l'any 2016 amb els premis honorífics als expresidents de la Junta Central Fallera, que ara són el jurat. Són Premi Honorífic el mateix, Manolo La Torre, Carlos Galiana, Pere Fuset, Paco Lledó, Félix Crespo i Enrique Real, al qual substituís Evaristo García. Jurat al qual enguany s'ha incorporat l'actual president de la Junta Central Fallera, Santi Ballester. Aquí fem entrega del guardó. Entrega el guardó, Sebas Marín, de president a president, de president de Falla a president de Junta. La elección, pero nos trataron fenomenal para dar el premio Manolo La Torre. Que tengo que deciros que estuvo complicado, pero bueno, al final los premiados solo hubo de quedar uno. Y en breve, muchas gracias a todos y yo espero que disfrutéis esta noche aquí con todos. Hola. No la había saludado todavía. Gracias. Si no t'agrada la cervesa, també tenim Vida Raet, que és altre dels nostres patrocinadors. Per cert, una pregunta així a l'aire. Quantes dones estaran premiades en guai? Quantes dones hi ha a la cuina preparant el sopar? Quantes dones hi ha en el jurat? En guai n'hi ha una, que Galiana no va poder assistir a la reunió i va enviar a Carmen Blasco. La meua Carmen. Ui, on estàs? No te veig. Hola, Carmen, com estàs? Pere. Què t'ha paregut formar part del jurat? A veure, Pere, tu mateix, porta-li el micro, que a veure si treballes més ara que quan estaves en el govern. No voldrà parlar,
Pero ya que tens tu el micro, si nos vols dir alguna cosa. Bueno, soy Pere Fuset, soy nuevo en esto. Soy jurat del Premi La Torre, Juan Carmen. Gracias, Pere. Ahora me dedico a hacer vídeos también. Gracias, Pere. Son Marina y Carmen. Marina y Carmen, Marín. Fillos del presidente. Pero también voldria dir que són Marín Peiró, perquè el segon cognom també reivindica el paper de la dona. Ara toca la relació dels premiats La Torre. El 2017, la trajectòria fallera... Espera. Això va ser molt, molt llarg i els bombers no aconsellen que siga tan llarg. Se'n fa la mosqueta. Té raó. Segur que Santi s'inventa altra gala i els presidents i presidentes se'n falla li monten un pollo. Perquè pregunta, si això de l'entrega de ninots haguera sigut Pere el que la lleva de la plaça de l'Ajuntament, la manifestació que es fa n'hi ha més gent que la mascleta de Madrid. Però què? Mira, millor que la relació de premiats passi per la pantalla mentre tu i jo sopem tranquil·lament. El que sí que és nou enguany és un dels premis que s'incorpora al Premi La Torre a la trajectòria fallera i al Premi La Torre a la contribució a la cultura valenciana. És el Premi Caixa Popular a la sostenibilitat fallera. Com no, aprofitant un acte tan solemne com és aquest. Que no ha volgut presentar certes persones perquè no és any electoral. Bé, pel que siga. Enguany, una falla compromesa amb la sostenibilitat com és Borrull Socors. On no gastem plàstic, fem falles amb materials sostenibles i l'any passat guanyarem el primer premi de falles neutres i sostenibles. Per tot això, hem volgut premiar les accions més sostenibles en les falles amb 200 euros. Un premi sostenible que és possible gràcies a Caixa Popular, GEAWAS i la Fundació Hortasú. Encara que aquests premis igual també podem ficar-los a la pantalla i què passa? Va, continuem. Enguany, com cada any per al Premi Trajectòria Fallera, el jurat està assessorat. Però ben assessorat. Es busca assessorament. No perquè els expresidents i l'actual president de Junta no sàpien fer-ho. És perquè aquestes persones proposen candidatures i després ells, en reunió secreta, decideixen. Moltes gràcies per les vostres nominacions. Miguel Prim, Txelo Sarrer, Inma Guerrero, José Vicente Marco, Ferran Martínez, Isabel Estela, Hernán Mir i Mónica Antequera. I aquestes persones estan per ací? Sí, però són massa per a parlar totes. I a més, els polítics ja han treballat massa portant el micro. Però mira, parlant d'assessorat, tenim aquí a Maria Tomàs, que sempre ens ha assessorat en aquesta falla. I va ser vicepresidenta de Junta en l'anterior govern i també l'este. A més, és molt amiga de sa falla i va ser fallera major amb mi el 2009. Ja, bonica, però tu infantil i jo m'assessor. Ja sabeu que jo com us assessoro. Moltes gràcies, Maria. Has vist quanta gent? Falles amigues. És que els Premis Manolo La Torre molen. Són tradició i modernitat. I així hi ha molta tradició i alguna modernitat. Per què no li preguntem al pare de la fallera major? Al pare de Maria Estela? Ah, no! Al pare de la meva amiga Laura, la fallera major de l'exercici passat. Clar, a veure, Rafa, el primer que vull preguntar-te, sabries dir qui és Marina i qui és Carmen? Sí, Marina és la de negro i Carmen és la de... Perdó, Carmen és la de negro i Marina és la de rojo. Clar. A veure, Rafa, què tal? Tot bé? Perfectamente, de maravilla. Perquè en guany ja eres un poquet més protagonista. Jo? Has deixat de ser el pare de i ara tornes a ser el president de. Com es presenten les falles en l'any de la capitaleta verda? I sobretot, espera, Rafa, la pregunta ve ara. Què tal senta guanyar el ninot de secció especial i no poder arreplegar-lo a la plaça de l'Ajuntament? Vendran más premios. Vamos a la plaza del Ayuntamiento. Sabéis que políticamente soy muy correcto. Pero a ver, una decisión que se toma en la Asamblea por parte de todos los presidentes de forma democrática, pues tengo que asumir, por supuesto que sí, porque haga falta. Muchas gracias, Rafa. De res. Dona Lina Marina. Ya ves presidencias de países especiales.
especial, porque també està Txelo, que és presidenta de l'Antiga. Clar, com en guany Borrusocos plantarà en especial, és que com és any de la capitalitat verda, les falles sostenibles són falles d'especial. I no estan totes avui perquè estan en Almirante. Hola, Litri, senyor president del Pilar. Pere, president de la Jordana. Manolo, president d'exposició. I la falla guanyadora d'especial 2023. Benvinguts. Algú dels tres vol parlar? No cal, no cal, que segur que tenen la boca plena. Mira, de la interagrupació també han vingut. Està el president i també l'expresident de la interagrupació. Senyors Majón i Serrano, bona nit. És que a Pere ja està agradant. Va posar el limitador. 35. En fi, quanta gent. No podem saludar a tot el món, segur. Però podem deixar els convidats i continuar amb la cervesa Amstel. O Vins de Rai, que també és... Sí, els amics d'Espolín, Amparo Gómez, el tío Bati i Juanjo, que també són patrocinadors dels Premis La Torre i són d'aquesta falla. Molt bon profit i ens veiem després de sopar. Molt bé, gràcies. Això és que vos ha regalat, eh? No, de segur que si la demaneu amb estima, vos fiquen una copa. Anem també ara, abans de començar, a fer un brindis amb Cavasutra de Bodegas Arrat, el nostre patrocinador. Aixina, que no sé si ja teniu el cava a tots. Tenim. Sí, no sé res. Nosaltres no. Son muy orgullosos. Es muy orgulloso. Gracias por ser un mes, por la comisión y por Manolo la Torre. Ah, gracias, claro que gracias. Del Congreso Faller. Y eso, ahora que... És que entre el públic també veig algunes persones com les vostres. A veure, altra pregunta. Al seu lama, les dones congressistes. Ninguna, no? I els homes congressistes? Cap? Ah, bueno, no tinc cap veritat. Bona nit, Julio Torras. Has trobat la cadira, eh? Ho havia avisat a tots, no m'hi ha, eh? Estava ja previst. Molt bé. Bona nit, Ximo Berlanga. Bona nit. Hola, Ximo Berlanga, president de la Federació de Falles amb especial en Gini Gràcia. Estaràs content, no?, en la proposta de donar premis als ninots amb gràcia. Quina gràcia ens ha fet algun president, eh? Vols parlar? Si fa falta, si fa falta parlar, eh? El polític en el micro on està? La porta d'un pare, eh? Com si fora. Pues de veres que sí que estem molt contents. Que ha sigut una satisfacció. La nit dels premis. Luego el setembre va ser la nit dels postpremis que vos digueren culpables, els culpables. A la gala ha estat bé. La gala ha estat molt bé. A vosaltres vos agrada. Cada cosa el que siga. Jo sé que ha sigut molt polèmica. Tots els canvis són polèmics. Està clar que a veure com us hauria agradat també que se donaran a la plaça. El primer que vos digueren quan van portar la proposta va ser que seria difícil que s'entregaren a la plaça. El premi d'Ingenieria per ninots. Però l'altre ho han pensat i ho han valorat i s'ha fet la gala. Nosaltres contents perquè s'ha donat més importància per això. Però sé que sou polèmic i sou més culpa. I podem passar als premis. No sé si algú més vol parlar abans, no? Així que si no... Bueno, se posen seriosos. Se posen seriosos. En Wine ens ha deixat un amic d'esta comissió, un faller de dalt a baix. Esta sala està plena de coneguts i amics de Ricardo. Ricardo va conèixer a Manolo Latorre en la seva època de Junta Central Fallera. Ricardo era faller i amava les falles. Va ser regidor de l'Ajuntament pel Partit Socialista. En aquesta època també estava Evaristo, que recordarà el seu amic Ricardo. Per
por favor, que la visite. Ay. El recordar a un amigo es importante. Milia Manoli, que se ve en ella, no fue falta vida. Que era un amante de la festa, no fue falta vida. Estimos por su. Desde que me vayas a aventar de la noticia, no he tornado al JM. JM es, como lo saben, y a partir de ahí, a la vez, a Bonefalle, el nostre predicte de los días que pasan. Tres meses. Os quiero, os queremos, esta vez siempre con nosotros. Nada más. Lorena i Ricardo, i ens agradaria que pujaren a l'escenari a rebre l'homenatge que mereixen. Principi, el homenaje que va a final a tener el mercantil, que realmente yo estimo el orgulloso de ese acto, porque yo siempre lo digo, te sabes, a mon pare, eso no le agradaría, che, es un homenaje, un premio al seu nom. Pero el día ese del Ateneo, que van a estar todos especiales de disfrutar, yo vas a disfrutar, afortunadamente, cara estaba muy bien de salud, o bé, no molt bien andado, y después, pues, ha pogut viure l'event un par de anys, no más a contemple, que él era aixina, tenía les seues cosas, siempre parlen bé, no, hombre. Tenía les seues cosas. Y nada, no sabía qué decir, porque la meua dona no me deixava hablar, que digo que siempre repetís lo mateix, y la verdad es que te rao, ¿no? Bueno, ¿quién hora es? Ah, son ese prop de cara. Bueno, la cuestión es que habíamos mencionado de patrocini de Heine, que era aixina en certa sorna, ¿no? Que ha quedado muy gracioso. Y la verdad es que hoy en día es molt difícil trobar una persona que es comenzar a trabajar en una empresa a los 14 años, porque esa madre le va a castigar porque va a suspender las notas, ¿eh? No creas que va a ser para otra cosa. Desde los 14 hasta los 63. Ahora si dices que esteu así y que no siga de ahí, ha trabajado 49 años en la mateixa empresa. Es difícil. Bueno, pues ya está. Estoy muy contento porque todos ahí dona un poco de pelea, bien de así, no sé qué. Pero estoy seguro que en MS, en Guay, va a ser súper bien. El Xurà va a hacer un dinar espectacular, nosotros no van a intervenir res, va a ser totalmente democrático y espere que vos agrade es premiats y... Ah, no, el premiat, perdón, es que se me había dado un poco del cap. Bueno, que moltes gracias por venir, no vas a citar autoritat ni cosas dices que queda muy aburrido. Gracias por estar así y anem en el premio en la torre, per l'amor de Déu. Anem ara, aleshores, amb el Premi a la Contribució a la Cultura Valenciana que atorga la Comissió de la Falla Burro i Socors, i per això volem que ens acompanyi a l'escenari la presidència d'aquesta comissió. I voldrà parlar també? No! La presidència és tot.
No sé por qué para de aplaudir. ¿Por qué no vais a estar? Porque no, no me agrada. ¿Es este? Ay, qué yo. Quina cosa. Bona nit! No em queda molta gent que saludar. Fallera Major de València. Me la puja. President de l'Ajuntament de la Fallera. Regidories de l'Ajuntament de València. Membres del jurat. Presidències de Falla, Fallers, Falleres, amics i amigues. No queda molta gent que saludar, però sí que queden persones a les que agrair que any rere any els Premis La Torre siguin una realitat. Les persones que gestionen entitats del món associatiu, o ho sabeu ben bé, l'esforç individual és important, però quan conjuguen molts esforços individuals, conformen l'esforç col·lectiu que fa coses increïbles. Coses increïbles com que una falla humilde, perquè ho som, organitze este acte tan extraordinari amb l'esforç de fallers i falleres d'esta comissió. Cert és que per continuar creixent ens fa falta ajudes i els patrocinis són fonamentals. Al més, són fidels Corín i Amstel, enguany han volgut sumar-se Geagua i Caixa Popular amb l'inestimable ajuda de la Fundació Hortatú. També hem de reconèixer l'ajuda de l'Ajuntament de València i de Junta de Transfallera. La Falla Borrú Socor conjunta en estos premis modernitat i tradició. I és per això que enguany, junta als guardons de trajectòria fallera i cultura valenciana, hem volgut crear un premi necessari, que ens agradaria que no fora necessari, que sobrara. El Premi Sostenibilitat Fallera vol donar visibilitat a les xicotetes accions que fan un món millor. I aquestes activitats culturals tenen sentit en el context d'una comissió de falla. Únicament perquè plantem falla, no oblidem això. Enguany, tornem a concursar en innovadors i experimentals, amb el lema molt provocador que conjunta tradicions i borrul socors, que si vols arròs, Catalina. Unes falles fetes en materials naturals i de proximitat. No vos les perdeu, estarem encantats de rebre-vos. M'agradaria reconèixer i agrair a la família La Torre per permetre'ns fer els premis en nom de Manolo, per honrar la seva figura i permetre'ns créixer com a comissió. També voldria agrair a la família de Ricardo la seva assistència a l'acte, acte que a ell li agradava molt. Inclús recorde que l'any de la pandèmia que tinguera que restringir l'aforament i em va tirar una bronca perquè no va poder assistir. Segur que Manolo i Ricardo estaran parlant de falles organitzant alguna moguda fallera allà on estiguen. No continuaré parlant per si faig reconeixement de gent premiada que es desvelarà després, perquè si sempre algú ha clavat la pata. Així doncs, felicito a les persones premiades de les tres categories per endavant. L'únic que puc dir-los que li fem entrega dels guardons en tota l'estima d'esta comissió. I un poc gràcies a Artesania Jove, que ens el fa. Per últim, moltes gràcies a les filles del president per presentar els premis, ja que no és any electoral i jo sí que estic orgullós, no només que presenten l'acte, sinó que planten falla i coordinen, junta Jaume Jornet, els projectes que veureu el 15 de març en l'encreuament dels carrers Borrul Socors. Bona nit. Persona premiada a la seva contribució a la cultura valenciana. Per això també necessitem que ens acompanyin a l'escenari Geagua per ajudar a entregar-lo. Mentre venen, vos anem a donar una pista. Com ja sabeu, o encara no, la nostra falla estarà feta de palla d'arròs. I per això hem tingut que batre l'arròs. Sí, el càncer batre. Enguany ha recaigut en una persona que no té telèfon mòbil, ni cotxe. En canvi, sap el nom de tots els streets dels llauradors, els refrancs dels molts pobles i les característiques fonètiques de les parles dels nostres pobles. Recita de memòria centenars de frases fetes, embarbussaments, romansos i contes. Quan en els anys 80 el cantaor de Xàtiva va començar a interessar-se per la música tradicional, es va llançar a recórrer poble per poble gravant a les persones majors per a rescatar de l'oblit
y perseverar una tradició que estava a punt de desaparèixer. El Premi a la Contribució a la Cultura Valenciana 2024 és per a Pep Gimeno, el Botifarra. Però la veritat és que m'ha quedat sorprès que el que esteu fent de les ninots i cuidar el nostre entorn que fa a molta de falta. I trobo també que quan t'entra li ho he dit a Pepe, dic, estan parlant en valencià. Gràcies per fer tota aquesta tasca que esteu fent. Seguiu així, que sigueu la llavor del dia de demà. Vull que vos digueu en romans? Sí! Però el castellà que parlava la gent major que no sabia parlar castellà. Es el de San Antonio y los Pacaritos. Diu, divino sol que iluminas el mundo con resplandor, pero vuestra gracia divina, dame eficacia, Señor, para que mi lengua relate el milagro que obró San Antonio a la edad de 8 años. Desde niño fue criado siempre con el temor de Dios, de sus padres estimados y del mundo admiración. Fue caritativo y perseguidor, de todo enemigo con mucho rigor. Su padre era un caballero cristiano honrado y prudente, que mantenía su casa con el sudor de su frente y tenía un huerto donde recogía cosechas y frutos que al tiempo traía. Un domingo por la mañana se marchó su padre a misa, cosa que nunca olvidaba. Ven aquí, Antoñito, ven aquí, hijo amado. Escucha que te voy a dar un encargo. Cuando yo esté en misa, gran cuidado de tener. Mira que los pacaritos lo echan todo a perder. Entran en el huerto, pican el sembrado. Por eso te advierto que tengas cuidado. Cuando su padre se ausenta y a misa se marchó, Antonio quedó al cargo y a los pácaros llamó. Venid pacaritos, no entréis en sembrado, que mi padre ha dicho que tenga cuidado, y para yo cumplir con mi obligación, voy a encerraros dentro de mi habitación. Los pacaritos alegres cantaban, y ellos humildes en el cuarto entraban. Ya llega su padre de misa, luego le manda a callar. Llega su padre a la puerta y comienza a preguntar. ¿Qué tal, hijo amado? ¿Qué tal, Antoñito? ¿Qué tal has cuidado de los pacaritos? Y Antoñito le responde, padre, no tenga cuidado, que para que no hagan mal, aquí los tengo encerrados. Su padre, que vio un milagro tan grande, al señor obispo trató de avisarle. Y ahí viene el señor obispo con gran acompañamiento. Todos quedaron pasmados al ver tan gran portento. Abrieron ventanas, puertas a la par, por ver si las aves querían marchar. Y Antonio le responde, señores, nadie se agravie. Los pácaros no saldrán hasta que yo no los envíe. Se puso en la puerta y les dijo así, ea, pacaritos, ya podéis salir. Salgan cigüeñas con orden, águilas, grullas y garzas, gavilanes y avutardas, lechuzas, mochuelos y garzas. Salgan los verderones y las tortelinas, también las cogullas y las golondrinas. El cuco y el milagro, salzar patos de andarios, canarios, ruiseñores, tordos, gafarrones y mirlos. Salgan las urracas, tortas, las perdices, también las calandrias y las codornices. Y acabaron de salir y todos juntitos se ponen, esperando a San Antonio para ver qué dispone. Cruzad por montes, peñas y valles, no entréis en sembrado ni haced daño a nadie. Bé, abans del premi que tancarà l'entrega, hem referint-nos al guardó més esperat, al premi a la trajectòria fallera que atorguen el president i els expresidents de Junta Central Fallera. Anem a donar primer el premi últim en arribar, que és el Premi de Sostenibilitat Fallera. Esta vegada patrocinat per Caixa Popular, Geagua i amb el recolzament de la Fundació Horta Sud, que ens dona una ajuda per realitzar projectes per un moment. El gerent de la Fundació i els companys de l'oficina de Caixa Popular en Guillem de Castro faran entrega del premi. I la primera edició del Premi Caixa Popular de Sostenibilitat Fallera és per a la Falla Mocador pel seu monument i per la resta d'accions que demostren una filosofia de canvi envers el compromís mediambiental. Gracias.
la por, perquè este, de Sánchez, de Marina, partit, estopa per tot el món, eh? Pues, bueno, únicament agrair a la Falla Borruí Socors, a la seva presidència, a Sebas, també a l'equip que està darrere de Bambalines, que ens han donat de sopar i que han treballat de valent, a tota la comissió, per a mi és una comissió germana, que la Falla Borruí Socors, a la Falla del Mocador de Sagunt, ens dona este premi a la sostenibilitat, però a nosaltres és molt important perquè Borruí Socors és un referent de sostenibilitat, ahí tenen els seus premis que la valen, i estem començant el camí. Jo crec que totes les falles de tota la comunitat valenciana, de tot el territori valencià, haurien de tindre aquesta piqueta d'ull a la sostenibilitat i a l'ecologia. Aleshores, que siga este premi per a animar al col·lectiu faller valencià a tindre aquesta consciència ecològica i mediambiental. Gràcies. Moltes gràcies. Molt breu, el protagonista és ell i els protagonistes sou vosaltres. Falla Major, president. Només una coseta, insistir en el que he dit alguna vegada. És de veres que vosaltres sou, representeu un múscul importantíssim i venia pensant ese valor afegit que té i que vos ha donat la declaració del patrimoni de la humanitat com a bé immaterial. Vale. Però aquestes tres característiques de conservar la cultura crítica, Germanes Marín, vale? Conservar la creativitat, que és molt important, i el treball de la cohesió social. I havia pensat algunes paraules, però m'he quedat sense paraules perquè jo crec que ho ha dit tot el nostre amic, que no recorde com te diuen. Bueno, perquè per damunt de tot està això. Quan som persones interdependents, se mos oblida molt ràpidament, però realment el que aporta el moviment associatiu, el que aporta la falla, és que quan tens algun problema, quan estàs atravessant un dol, quan necessites alguna cosa, és quan necessites a la comunitat. Sembla que no, com us va bé les coses, bueno, són individualistes, etc. Però realment quan la cosa se fica fea, és realment quan la comunitat és necessària. Ho has dit tu, jo crec que aquest acompanyament, sentir-se part d'una comunitat, ajuda a viure un poc millor. Avui estem fent un acte de resistència, un acte de resistència contra les pantalles, contra l'individualisme, i aquest acte de resistència es diu viure en comunitat. Moltes gràcies i enhorabona per intentar-ho. Maria Estela, Falla Borruí Socors, Germanes Marín. Encara no t'has dormit? És l'hora de la veritat i ens agradaria que ens acompanyés en l'escenari per entregar els premis de la trajectòria fallera. Sí. Regidor de Falles i president de Junta Central Fallera, Santiago Ballester, membres de la Corporació Municipal, autoritats, representants de la Falla Borruí Socors, fallers i falleres, amigues i amics, molt bona nit. Quan em van dir que havia de parlar en aquests premis, em va venir al cap la figura de Manolo Latorre, un home que va fer molt per el món de les falles. Un home que sempre mirava cap al futur, però sense perdre de vista les nostres arrels i tradicions. És tot un honor per a mi poder estar avui ací, a Borruí Socors, formant part d'una nova edició d'uns premis que porten per nom el de tan emblemàtic faller. Uns guardons que reconeixen la contribució a la cultura valenciana, la sostenibilitat i també la trajectòria fallera. Molts són els noms que formen part d'aquesta llista de premiats i avui n'afegim uns quants més. Pep Jimeno el Botifarra, premi a la contribució de la cultura valenciana. La música tradicional de la nostra terra no seria el mateix sense la seva veu i el seu respecte del folklore. Per totes i tots és conegut el seu compromís per recopilar i conservar la cultura musical valenciana, adaptant nombroses cançons de la tradició oral i treballant perquè mai es perda la nostra essència. Pep, ja ne tens la distinció de la Generalitat al Mèrit Cultural i la Medalla d'Honor del Consell Valencià de Cultura. Ara afegim este Premi La Torre, tan important per al món faller i que esperem guardes amb la mateixa estima amb què esta comissió te l'ha concedit. Enhorabona també a la Falla del Mocador de Sagunt, que des de finals de la dècada dels 70 són una comissió amb una implicació social increïble. Les seues accions solidàries i en pro de la igualtat i la sostenibilitat
l'han fet mereixedora d'aquest premi. Gràcies per cuidar i respectar des de la tradició. I com no, vull fer menció especial al Premi Homenatge, otorgat a Ricardo Olmos. Es recorda de quan vaig ser cor d'honor infantil, sempre amb la seua indispensable Pilar Calabuig. Ricardo va ser un home de falles, regidor, exmembre del Consell Rector, però sobretot un amant de la nostra festa. Així que aquest premi, més que merescut, de segur, li haurà tret un somriure. Un com el que m'ha tret a mi recordar-lo. Gràcies a Burri Socors, als seus fallers i falleres, per este meravellós acte i per continuar any rere any amb estos guardons. De no res, coneixerem també el Premi Manolo Latorre a la trajectòria fallera. Així que, als o les afortunades, enhorabona i gràcies per tot el que heu fet, feu i fareu per el món de les falles. Per molts anys que puguem reunir-se de nou en estos premis i per unes magnífiques falles 2024. Moltíssimes gràcies. El premi recau en dues persones falleres amb una àmplia trajectòria. Dues. Que per a una cosa que li demanem als polítics, que triguen una persona premiada, en la reunió secreta no són capaços de triar-ne una. Segurament és perquè les dues persones s'ho mereixen i és molt difícil elegir una, no? Si fora any electoral, altra cosa seria. Les dues persones ostenten o han ostentat presidències relacionades en el món de les falles. La meitat dels convidats. Les dues persones són molt apreciades i han sigut guardonades en moltes ocasions. Quarta part de la sala. Grandíssimes persones. Anem reduint la cosa a poquetes persones. Crec que s'han dit els seus noms al llarg de la vida. Que tu ja ho saps, perquè anem reduint prou el cercle. O sigui, està en la sala, no? Un d'ells és president des de fa més d'una dècada d'una de les comissions històriques de València. La seva aposta ha sigut sempre la diferència, experimentació, la crítica enginyosa i el treball amb sentit d'equip amb els artistes més innovadors de l'art falla. Una de les falles plantades, un gegantes pinotxo, és encara un referent de noves maneres d'abordar la falla. El seu company de premi és expresident d'agrupació. Va formar part de la mesa d'Isaura o mesa de negociació fallera en sanitat pel Covid i ha comptat en la seva directiva amb històrics fallers com Prim o Acosta. Els guanyadors dels premis a la trajectòria fallera 2024 que otorga la falla Burri Socors són Guillermo Serrano i Pere Borrego. Paraules, ja sabeu, soc més un faller treballador que no orador. És un plaer, un honor i una satisfacció que els amics de Burri Socors s'hagin recordat de mi. Ja porto 24 anys presidint una falla que si no fora pel col·lectiu que tinc darrere no tiraria endavant. I gràcies també a la família que em suporta durant les 24 hores des d'aquella data que em vaig jubilar. Gràcies a mi, de Burri Socors. Gràcies i amunt i visca les falles. Bueno, pues entre... Com ha parlat el Botifarra, que jo seré incapaç de soltar un soneto d'això, en la vida. Sí. I després de tots els parlaments, bueno, a mi sols me queda que agrair, no? És un premi que és molt xulo perquè vens així, no tens ni puta idea, porto 20 dies darrere de mi el tio Seba, però no vas a vindre, sempre se va a vindre, no vas a vindre, dic que tinc una reunió, que no que et deixi vindre, ara ja ho sé, i la veritat és que és un premi que s'agraeix molt, no? Perquè, bueno, ja hem tingut un càrrec que ho han deixat, hem disfrutat, i sobretot pel que sempre dic, no? Les falles
com parlava antes el de Caixa Popular, lo importante es que fan família, molts que estem així som amics des de fa ja molts anys i molts serem amics durant molts anys, tota una vida, sobretot perquè ens uneix una única cosa, que és l'estima per la nostra festa. Així que moltes gràcies per l'ús i moltes gràcies a tots els fallers per fer-me avui molt feliç. Gràcies.